El nostre programa Maresme Esport anem ampliant les seccions i aquesta setmana us presentaré a la Carmen Moreno, que la tinc aquí al costat, i en certa manera ella serà la persona que interactuarà amb els nostres telespectadors a través del nostre grup de Facebook. Per aquesta setmana, hola Carmen. Hola, molt bona nit. Per aquesta setmana tenim ja una primera qüestió per proposar als telespectadors. Cada setmana proposarem una pregunta i durant el llarg de la setmana vosaltres podreu contestar, opinar i fer suggeriments també mitjançant el nostre grup Facebook, Maresme Esport, ens podeu trobar al Facebook sí. I comentar. I hem pensat doncs, que opineu durant aquests dies en temps de crisi. Tothom ens preguntem d'on traurem els diners i en aquest aspecte els diners pels esports del Maresme. D'on creieu? O sigui, la pregunta és molt clara, és d'on creieu que hauríem de treure els diners per tots els esports de la comarca del Maresme? Si han de ser d'iniciativa privada o han de ser més aviat d'iniciativa municipal. Doncs us esperem que parleu directament amb nosaltres a través del grup de Facebook, a Maresme Esport, allà ens trobareu, allà podeu deixar els vostres comentaris i arran dels vostres comentaris la Carmen, doncs en el següent programa, parlarà d'aquesta qüestió i dels pros i dels contres d'aquest tema, del tema de la setmana. Gràcies, exacte. Carmen. Molt bé.